Un any més, Ximo Puig ha fet una solta de portes simbòlica. Primer ha acudit al poble d'Alberic i ha visitat els capçals 3 i 5 de la sequia real del Xúquer sobre les 10 i mitja s'ha traslladat a la sud d'Antella per fer una obertura de portes simbòlica. Ximo ha parlat del sistema de modernització de rec en el que s'està treballant actualment. dir, d'alguna manera, s'apertura el que és un pas més en la modernització de rec de, de tot la, la seca real, que ja està portant a cap un procés de modernització de rec des de fa temps i que culminarà, esperem, en els propers anys. Ja més del 50% de tota eh, la superfície està ja en rec per goteig i ja està en aquesta posició de, de convertir aquesta operació en una operació de, de suma. Per una banda, aconseguim que els regants i, per tant, els agricultors tinguin menys costos, sigui, a més, més fàcil el treball, sigui més rendible en una situació de dificultat i, per una altra banda, aconseguim també que l'albufera cada vegada reba més aigua. També ha parlat de l'aportació d'aigua de 40 hectolitres que s'ha fet des de la sequia real fins a l'albufera. Això significarà, i està significant ja la salvació de l'albufera, i significarà que més a més se puga fer quan pertoca, quan siga demanat des de, des de el, la, la prop, el propi parc natural. No? Per tant, estem, estem fent compatible absolutament el que ha de ser sempre compatible. L'aigua és vida, és la manera en la que ha estat la nostra senyal d'identitat per avançar i per a la, la nostra prosperitat i també ara pel respecte mediambiental. Crec que des d'aquesta perspectiva avui és un dia en el que se dona un pas més. Fins ara són 16 hectòmetres els que hi ha ja Están aportando. Todos seguimos a fet una rueda de prensa en la Casa Sequia Real del Chúquer, donde también han asistido Antonio Costa, presidente de la Sequia Real del Chúquer, y Miguel Polo, presidente de la Confederación Hidrográfica del Chúquer. Antonio Costa ha el sus sagra por poder tindre una a chimo al seu municipio, especialmente porque desde avance de la pandemia no sabía que vindre Des Desde la Junta de Gobierno queremos agradeceros vuestra presencia en este acto. que reordamos después de cuatro años la suelta simbòlica de las aguas con la que celebramos el inicio de la campaña de riegos y el año agrícola. La Junta de Gobierno, recogiendo el sentir de nuestros 25.000 regantes... El president de la Confederació Hidrográfica, Miguel Polo, també ha volgut donar le enhorabona tant a la Generalitat com a la Confederació pel seu treball destacant la dificultat d'aquest. Poner de manifiesto lo importante que és eh, Que en esta cesta que tenemos que construir ahora, ¿no? que, que terminar de construir y que los mimbres pues, ya no son los que en su día se planificaron, pues eh, creo que es de destacar el esfuerzo que estamos haciendo todos, la, la Generalitat Valenciana y la Administración del Estado, que como digo, está también implicándose, y lo sabéis, en la, en la ejecución de, de los sectores, pues para sacar esto adelante, porque como ha dicho Antonio en su discurso, Es indudable que tots estem d'acord que esto he que hacerlo, que esto va a traer beneficis para para la Albufera, beneficis para los agricultors. L'acte ha culminat amb un refrigeri per a tots els assistents i un fort aplaudiment.